sembla que ja no utilitzarem la ràdio. Què tal? Com estaran fins ara? Bé? Vinga. Donem la benvinguda ara perquè no s'impacientin, perquè em sembla que ja ha arribat el doctor mexicà i donem la benvinguda a la primera ponència de 4 hores sobre la hiperglicinèmia no cetòsica. Donem la benvinguda al doctor Nacho Guacamole. Endavant, doctor, un aplaudiment! Sí, però si de cas per l'escala, Què passa? Fins aquí, no s'acosti gaire perquè... Una mica de constipat, Per qui és vostè? Jo ara sóc el metge oficial del pont, el doctor Camarós. I fa temps que pensava que això ja porto estona escoltant-vos i pensava que seria una cosa seriosa. I em sembla una ximfleria. He parlat diverses vegades per telèfon amb aquest doctor mexicà. I, home, crec recordar que tenia veu d'home. Ah, és això! No, home, no, veurà. És que acaba d'arribar de Mèxic i té la veu cansada. Tot allò del jet lag, no ha dormit en tota la nit. Ara ho arreglem de seguida. Begui aigua, doctor. Begui aigua. No, veurà, és la veu que fa totes aquestes inconvenients que tingut. Hola, güey. Ahora mejor, güey. Sí. Perdonin, que ha sigut dubtes de vostès. Vinga, és que això del por és una cosa seriosa. És el meu pacient. Estimo molt. Puc tocar seure? Home, i tant, no es quedarà aquí, oi? Vinga, passi. Cuidado amb l'escala, que no té llum, i no s'entrebanqui, Gràcies per la seva aportació, Perdoneu, doctors. No pot estar 4 hores xerrant si només vas dient hola, güey! Gairebé ens enxampen. Home, què fem? Torna a posar la ràdio i dissimulem. Sí. No, ara no. Uy, ¿qué uy? Me indica, güey, que tengo una llamadita con mi celular. Ahora necesito vuelvo. Discúlpenme. Però no marxis, cabrona! Doncs res, us hauré de tornar a posar la ràdio, Pues res, serà un momentet de res. Espereu un moment, que aixeco això. A veure, play!